Bon dia. Bon dia. Avui ens hem desplaçat cap aquí a la plaça El Rovellat perquè tenim l'últim vestigi jueu de la ciutat de Tarragona. Això ja us ho explicarà la persona que hem invitat avui a que ens faci la petita lliçó d'història. És en David Bea, ell és professor de l'Escola Superior d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili i arqueòleg. Va ser ell el que fa uns quants anys va dirigir l'excavació d'aquí de Cala Garsa. Per tant, no podíem triar persona millor perquè ens expliqués el que hi ha. Us deixo amb en David Bea. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me, perquè no tenim massa oportunitat de parlar de jueus a Tarragona, del llegat jueu a Tarragona. Us intentaré fer, potser batrem el rècord mundial d'explicació dels jueus en 10 minuts, però intentaré fer una visió general molt centrada en aquest edifici, però també en la història que sabem, que en sabem poc. En aquests moments esteu al centre del call. De fet, estem al centre de l'espai històric tradicional del call. Els arqueòlegs avui en dia no ens posem massa d'acord si els límits del call de Tarragona, que és un call relativament petit, que són l'arc de Sant Llorenç, perdó, l'arc de Sant Bernat, el carrer que porta la plaça del Rei i el carrer Santa Anna, defineixen realment el call, o el call era molt més ampli, com veureu quan us acabi d'explicar el que us vull dir. Una miqueta de visió històrica dels jueus a la ciutat. No sé parlar amb micro, com podeu. Jo dono classes i crido molt, però avui som molta gent, per tant parlarem amb micro. Nosaltres no tenim cap evidència de la presència jueva a Tarragona abans del segle V. Hi ha jueus en època romana, però al contrari del que diu la historiografia tradicional, la historiografia religiosa, els jueus a Tarragona no deixen cap evidència si arriben abans del segle V, les més recents, i en són quatre, són inscripcions funeràries, és la famosa pileta trilingüe que va aparèixer aquí al carrer enrajolat i que actualment es troba al Museu Sefàrdic de Toledo, i quatre cosetes, però tota aquella història de la presència jueva vinculada a l'avinguda de Sant Pau i de Santa Tecla a Tarragona, que és un fet que històricament costa molt de demostrar, almenys arqueològicament no en tenim cap evidència. Però sí que sabem que al segle V hi ha una comunitat, tant a la ciutat com molt probablement als seus voltants. Comunitat que amb la pressió de la conquesta andalusina, de la conquesta musulmana, provocarà al segle, a principis del segle VIII, que desaparegui, molt possiblement que s'integri dins del call de Barcelona, de la comunitat jueva de Barcelona, i passaran una sèrie de segles fins que, a partir de meitats del segle XII, podem tornar a trobar una comunitat jueva a la ciutat. Una comunitat que sí que sabem, a meitats del segle XII, que ens prové directament de la comunitat de Barcelona que ha sobreviscut aquests segles. Aquesta comunitat s'estableix al call? No ho sabem. No tenim evidències arqueològiques clares de que en el lloc on ens trobem en aquests moments, quan aquesta comunitat ve des de Barcelona i es torna a establir a Tarragona, es posi a viure. I això no ho tenim gens clar. Pensem, de fet, que la distribució de la població jueva durant les darreries del segle XII i una bona part del segle XIII és dispersa i està barrejada amb la resta de sectors habitacionals de la ciutat. Sí que és cert que possiblement els jueus, al ser una regalia, és a dir, pertany al comte, estarien prop del castell del comte, el castell del comte de Barcelona, que seria el pretori. Es trobaria on està actualment el pretori. No és fins al 1236 quan Jaume I decreta el tancament dels calls. Dins dels regnes de la península ibèrica, Castella és molt més agressiva amb la població jueva, però malgrat que ja fa gairebé 100 anys que el papat ha donat ordres de tancar els jueus en calls, des de 1179 hi ha aquesta ordre, la Corona d'Aragó, diguéssim que els comtes de Barcelona i Reis d'Aragó s'ho miren de lluny i passen bastant de l'assumpte, fins que 1236 Jaume I s'ha obligat a tancar calls. Serà llavors quan el call de Tarragona es configurarà
possiblement abans ja hi viurien jueus, però quan s'ha configurat com un espai realment tancat, de carrers estrets, de cases altes, perquè l'espai que hi havia era el que hi havia, serà a partir de 1236 i sobretot al llarg del segle XIV. Al llarg del segle XIV, de fet, és quan es construiran els grans edificis del call. Possiblement n'hi ha alguna part anterior, però el XIV és quan podem datar el que teniu aquí davant, que és la Garsa, que ara us explicaré, perquè serà el moment de gran eclosió dels calls catalans. El segle XIV, més enllà de ser el moment en els calls floriran, on s'hi desenvoluparà tot un gran fet cultural, grans metges, escriptors, historiadors, poetes, filòsofs, serà un segle molt desgraciat per als jueus catalans. Ho sabeu, a partir de 1348, de la pesta negra, de la gran epidèmia de pesta negra que va destruir la població europea, hi haurà un interès per part de l'Església catòlica de donar-li la culpa d'aquesta epidèmia, entre altres, als jueus. Aquest fet provocarà ràtzies, provocarà persecucions, assassinats. Els primers s'esdevindran a Andalusia, Sevilla, i a partir d'aquí aniran pujant cap a tota la península fins que el 1391, que és un any clau per entendre la història dels jueus a la península, succeiran els famosos pogroms, els grans assalts, els grans assassinats als calls. Per exemple, el call de Barcelona no sobreviurà, però aquí tenim documentació de que el call de Tarragona, malgrat ser atacat i malgrat sofrir tota aquesta violència, podrà sobreviure molt delmat i tindrem tota una història de jueus catalans a Tarragona, de jueus tarragonins, fins a l'expulsió el 1492. L'expulsió definitiva, el decret que els reis Isabel i Ferran, els maldits reis catòlics, emitiran des de Granada per tal d'expulsar els jueus l'estiu del 1492, definitivament, dels regnes peninsulars. Per tant, la història del call de Tarragona, molt comprimida, és una història... Tenim una presència en època romana, que la coneixem com la coneixem, a partir del segle V, després hi haurà una desaparició fins al XII, i a partir del XII es configurarà una nova comunitat que finalment, a partir del XIII i el XIV, ocuparà aquest espai que tenim. Què coneixem arqueològicament d'aquesta comunitat? Doncs coneixem poquíssim. I és així. Coneixem molt poc per fets associats a la tasca pròpia arqueològica. Com sabeu, per poder excavar necessitem que existeixin projectes de rehabilitació d'espais històrics, cascs antics. En aquesta ciutat, en aquests moments, anem com anem i no es fa res, pràcticament, en aquest aspecte, es fa molt poc. Però també cal denunciar, i fins i tot estem al segle XXI, hi ha amplis sectors conservadors de la societat que bloquegen l'estudi del fet jueu català. Entre ells l'Església Catòlica. És així. I vull denunciar públicament, perquè nosaltres que ens hem dedicat a estudiar-ho, vam treure un llibre sobre el call jueu i sobre Cala Garsa, doncs vam patir bastant per treballar en documentació medieval, que és propietat de l'Església. D'acord? Tot això dificulta moltíssim l'estudi dels calls. I a més hi ha un tercer element que és comú en tot el llegat jueu, que encara el dificulta més, que és que els jueus, com que se senten perseguits des de la reconstitució dels calls al segle XIII, i possiblement fins abans, s'adapten a l'arquitectura local. Si aneu a Praga i visiteu el call jueu de Praga, veureu que en general l'arquitectura és una arquitectura centroeuropea. Si anem als calls catalans, trobarem arquitectura catalana, trobarem arquitectura gòtica catalana, que és bastant indistingible de l'arquitectura cristiana, si permeteu l'expressió. D'acord? Això ens ho dificulta moltíssim, i al no ser que ens trobem amb evidències molt clares de que estem davant d'una sinagoga, doncs és molt difícil que puguem identificar estructures associades a les comunitats jueves catalanes. En el cas de Tarragona, l'única que podem arribar a associar, entre cometes, amb aquesta població jueva tarragonina medieval és aquest edifici desgraciat de Cala Garsa, un edifici que ha tingut una història, com sabeu, dels últims 20 anys força desgraciat. És un edifici que tothom s'ha pensat durant molt de temps que és una sinagoga, i de fet dins
de la mentalitat popular tarragonina es continua parlant de Cala Garsa com una sinagoga. Tradició, l'existència, si recordeu, de la capella de la Mare de Déu dels Àngels desapareguda quan es va enderrocar part de l'edifici, d'una sèrie de fets podrien indicar que en un edifici gran, un edifici fort dins del call, hi hauria hagut la sinagoga. Faig un parèntesis amb això. Els que ens dediquem a l'arqueologia del fet jueu no busquem sinagogues, no busquem reconstruir la vida d'aquestes comunitats. Si de casualitat apareix una sinagoga, apareix, no? Però moltes vegades quan t'agriden per fer projectes en aquest aspecte en municipis catalans, diuen, és que jo vull trobar la sinagoga perquè tothom diu que està aquí. Escolti'm, nosaltres no busquem sinagogues, busquem reconstruir la història. Amb aquest fet, tanco el parèntesis, amb aquest fet, aquí és molt important. Per què? Perquè hi havia una tradició que fins que no es va poder excavar a partir de 2006-2007, si no recordo malament, Rosa, no? 8, mira, 8. Nosaltres vam poder constatar que aquest edifici, que és un edifici fort del call, un edifici jueu, no podem defensar que sigui la sinagoga en cap dels casos. Per què? Perquè no tenim cap element associat amb una sinagoga. És el que us explicava abans de la invisibilitat del registre arquitectònic jueu medieval a Praga o aquí o a Budapest, és igual, d'acord? Què hi tenim? Doncs tenim una casa forta, no tenim aquests elements associats a les sinagogues com les Bemà, que són els púlpits en els quals el rabí fa el discurs i que poden aparèixer, no tenim banys rituals, el micvé, tota una sèrie d'elements que ens indiquen que estem davant d'una sinagoga, i per no tenir no tenim ni una orientació clara. Llavors pensem que el que teniu aquí davant, a Cala Garsa, és una casa forta del call, una casa important, podria ser un hospital, podria ser una escola talmúdica, podria ser un hostal, podria ser algun fet així, però no podem anar més enllà de dir que és una casa jueva. I de fet, l'únic element que tenim per dir que és una casa jueva més enllà d'aquest alcall, avui sou molta gent, no us el puc ensenyar un a un, però si després de la sortida passeu per aquesta porteta petitona que hi ha aquí i en veieu els brancals, aquí a l'angle, veieu la porteta petitona aquesta? En els brancals veureu una ranura, que és una ranura per col·locar-hi una mesosà. La mesosà és un cartoig que al seu interior porta uns pergamins amb dos textos del Deuteronomi, la Shema Israel, l'Escolta Israel, i un altre que es diu En cas de que escoltis. Són dos textos del Deuteronomi que, si algú ha estat a Israel, està a totes les cases, a moltíssimes cases, a les portes, als hotels, i ja no he vist els taxis, a totes les portes, d'acord? Això ens indica que és una casa jueva, però res més. Per acabar i no atabalar-vos més, hem fet una visió molt general, us dic, nosaltres pensem que això no és una sinagoga, sinó que és una casa forta del call, o el que sigui, però llavors ens queda un últim element, on estan les sinagogues? Realment l'espai que nosaltres pensem que és el call, el que durant tota la tradició històrica i popular de Tarragona ha sigut aquest espai entre el carrer Granada, entre el carrer Santa Anna, la Muralla, la plaça del Rei i l'Arc de Sant Bernat, això és realment el call és més ampli, és més gran i és més permeable? Doncs la resposta la tenim en la documentació i la resposta ens ha portat tant a nosaltres com a la doctora Marta Serrano, que és una companya de la Universitat Rovira i Virgili, que primer va cridar l'atenció sobre aquest fet, ens ha portat a afirmar i escriure i posar-ho escrit, i encara que no hem sobreviscut, ningú ens ha fotut canya, per tant crec que tenim bastanta raó en l'aspecte, de que almenys les tres de les quatre sinagogues que tenim en documentació a l'edat mitjana es troben a la plaça del Rei. D'acord? Es troben a la plaça del Rei. Per tant, a més us diré més o menys on. Una estaria aproximadament, això és llarg d'explicar, hauríem de parlar de documents, us ho passo molt pel damunt. Una estaria, possiblement, la primera, que és d'inicis del segle XIV, sota l'actual església de Natzaret, de la Sang. Una segona, a finals del XIV, 1380 i pico, si no hi ha algú, estaria entorn al castell del rei, ocupant part de la volta del criptopòrtic que suporta el pretori. Una tercera hauria d'estar també entorn del castell, ja d'inicis del segle XV, després dels fets de 1391, i l'última que ens queda penjat no sabem on està. Podria ser això, si és això ho adapten durant 15 anys o 10, que són els últims anys de presència jueva a la ciutat abans de 1492 i no en queden evidències.
pensem que continua estant allà i pensem que hi ha un element important que és la Trinitat, l'església de la Trinitat. Una església molt sospitosa, posada als límits del call, o d'una comunitat que a més es dedica a fotre canya als jueus. Per tant, és bastant sospitós. Problemes, com podeu imaginar-se, són problemes difícils de resoldre per l'arqueologia, perquè al damunt hi tenim una església que no es podrà excavar mai, i ja es va poder fer fa uns quants anys i no es va fer, hem de passar 200 anys, i l'altra, que és aquesta, que també tindrem tots els problemes del món. D'acord? Per tant, per resumir, aquest call potser no és tan petit com ens pensem, tradicionalment, o potser sí que té aquestes dimensions i és un call molt més permeable. Dins d'aquesta permissivitat més àmplia del comtat de Barcelona i del Regne d'Aragó enfront a la població jueva catalana, en contraposició amb Castella, és possible que els calls no fossin elements tan tancats, almenys en el cas de Tarragona. Però la història continua, la recerca continua, me l'allargaria molt més, però ja m'hi he passat, per tant, gràcies. Si algú té alguna pregunta li resoldré, però gràcies, eh? Gràcies, David, per l'explicació que ens has fet. Ja sé que ens haguéssim quedat molta estona més escoltant tota aquesta història, però el temps que tenim és el que donem per poder parlar. Gràcies.